Hola, avui vos conto un poquet la història d'un personatge de Xàbia. En concret, este que tenim així. Este és Antoni Banyús Cendra, que va néixer en 1582 i va morir en 1662. És conegut per ser veí de Xàbia i perquè va ser majordom del rei Felip III i després del rei Felip IV. De com va ser majordom? Doncs ens arriba amb els nostres avantpassats en forma oral. Els fets van ocórrer en una de les tres visites que van fer el rei al marquesat de Dénia, que van ser dos en 1599 i una en 1604. Doncs en una d'aquestes visites es va produir aquesta partida de pilota. En la partida de pilota van jugar el rei i el marquès. En el transcurs de la partida, el nostre rei va fer falta. El que passa que ningú s'atrevia a dir-li al rei que havia fet falta. L'únic que es va atrevir a dir alguna cosa va ser el Toni Banyuls, que li va dir: Majestat, vostè no té cap falta, però la pilota sí ha fet falta, de manera que la jugada no és vàlida. El rei es va quedar sorprès de l'home este que s'havia atrevit a dir-li alguna cosa. Què va passar? Pues este senyor, el Toni Banyús, va caure en gràcia en el monarca i va fer que se l'emportarà a Madrid a la cort a treballar en ell. El rei li va prometre a Toni Banyuls que li construiria una casa. I així no va ser. El Toni Banyuls es construeix una casa on està ara el nostre Museu de Xàbia. Eixe palau va ser el que el rei li va pagar. També és curiós quan el Toni Banyuls li presenta el rebut de les despeses de la construcció de la casa, i el rei li diu: que te dije que te hicieras una casa, no una chabola. I ahí podeu imaginar-se pues, com és la casa ara i què és el que volia el rei per al nostre veí de Xàbia. En 1618 es va casar amb Isabel Pasqual i els dos es van posar a treballar en la cort fins 1621, quan torna a Xàbia per uns problemes de salut, que el rei li diu que vagin a Xàbia i que allí estiga, a veure si allí acaba de curar-se bé i tal. En 1636 Antoni Banyuls és nomenat batlle de Xàbia, que ser batlle, per a utilitzar un símil, seria com ser alcalde avui en dia. Era el batlle de Xàbia, però feia constants viatges a la cort perquè també tenia algunes tasques a fer allí. En 1642 va morir la seva dona i es va casar esta vegada amb Francisca Carrals, una veïna de Xàbia que era una experta torronera. I dic que era una experta torronera perquè el nostre veí de Xàbia també era conegut com el majordom dels torrons. Per què? Tenim constància per les nombroses cartes que rebia dels seus amics de la cort que ell els enviava contínuament torró i panses. Això és un fet que va estar fent fins pràcticament els últims dies de la seva vida, que va ser el 14 de juliol de 1662, on va ser soterrat al Vas de les Ànimes de l'església de Sant Bertomeu. A l'arxiu de Xàbia tenim documents que fan referència a Toni Banyuls, en concret este, per exemple.
Vale? Este, que és una còpia, evidentment, és una real cèdula en pergamí on el rei Felip IV en 1649 ordena que se li siga concedit a Toni Banyuls la primera escrivania que quedara vacant en València. Res més. Adeu.